Som la classe de quarta i recitarem el poema Podries, de Joana Raspall. Esperem que us agradi. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. un altre país fora casa teva, diries sí en una altra llengua. T'hauries criat D'una altra manera, més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega tindries amics i llocs d'altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca d'espardenyes, o aniries nut perdut per la selva. podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres O només costons i secs de panera. Podries. Per tot això pensa Què importa tenir les mans ben obertes. i ajudar qui ve fugint de la guerra. fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, La tristesa d'ell podria ser teva. som els nens i nenes de quart L i volem recitar el poema Neva. De Núria Freixa, esperem que us agradi. Neva, la neu primerenca, ha omplert els sedars de fred i de glaç. Ens corda l'abric, posa mantes al llit i ens fa enrollir el nas. Enfarina els camins on passen curosos els xics i els padrins. Dibuixes els guix, postals de Nadal, teulats i fanals, carrers empedrats, draceres i prats. Sent les fogueres i el seu recer, s'hi apleguen les mans i els cossos també. Els focs van caient, entre la guitza i es tornen batalles, confetis al vent. Cola tancat, es buida el carrer, vesteix el paisatge de blanc mariner. Es calden les sopes, la brasa es va fent, peus i pijama i el llit ben rabent. La neu primerenca,